l'Hospital Temporal Fira Salut, que és una instal·lació absolutament preparada per quan sigui necessària. D'inici amb 338 llits preparats amb la instal·lació d'oxigen. I això vol dir esforç de moltíssima gent. Evidentment, en primer lloc de Fira de Barcelona, no només per l'espai, sinó per totes les facilitats en el muntatge, però tanta i tanta gent i administracions que han col·laborat en poder tenir a punt aquesta instal·lació per si es necessita. Ho dic sempre, malgrat tinguem la instal·lació i tinguem els espais, el més necessari també són els professionals que hi puguin venir, que puguin fer la seva feina amb seguretat, i aquest espai ho ha preparat d'aquesta manera, amb el circuit per professionals i també doncs, amb espais perquè puguin descansar i realment doncs, fer la seva feina, que és dura, que pot ser molt dura, en les millors condicions.